desitgen que descarrilem. La nostra fermesa, la nostra rotunditat es basa a fer-ho tot contundentment, cert, però cívicament i pacíficament. Ells volen que hi hagi violència, no n'hi haurà. Guanyarem perquè som demòcrates. Us demanem màxima tranquil·litat, màxima tranquil·litat. Que un grup de gent nostra es desplaci per afectar Gran Via. Anem a tallar la Gran Via. Un moment. Us demanem sempre actitud no violenta. Ens volen provocar. Anem a demostrar que anem a defensar les institucions d'aquest país amb democràcia.